Primer, independència. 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 La nació catalana viu una de les seves hores més baixes. La rendició que els tres partits parlamentaris catalans, paralitzats per la por, han promogut, ha dut els catalans a un atzucac polític de difícil sortida. El processisme globalista, com a via perdedora, ha de ser escombrat. Només el rearmament nacional dels catalans pot capgirar la situació. El tacticisme sense pàtria ha de deixar pas a l'independentisme en pàtria. Per tot això, en aquest 1 d'octubre, primer, independència. Primer, independència, perquè la llibertat de Catalunya no es vota. Primer, independència, perquè el 2017 la voluntat popular del Parlament de Catalunya va ser aixafada per les forces armades no catalanes. Primer, independència, mentre hi hagi catalans represaliats per defensar Catalunya. Primer, independència, perquè els tres partits polítics parlamentaris no en parlen, tot i les imatges que van veure als 5 continents. Primer, independència, mentre hi resti un sol patriota català i mentre a Catalunya hi hagi forces armades no catalanes. Primer, independència, mentre ens continuïn governant estrangers, no importa que faci 300 anys. Primer, independència, perquè l'ocupant controla les nostres fronteres i especula amb la nostra demografia. Primer, independència, perquè tot poble té dret a ser majoritari a la seva terra, independentment que aquest dret figuri o no a la Carta de Drets Humans. Primer, independència, perquè cada minut que passa, Catalunya és menys Catalunya i més Castella i França. Primer, independència, perquè denunciem el bilingüisme que liquida el català i l'occità, l'aranès, i imposa l'oficialitat colonial del castellà i del francès. Primer, independència, perquè Catalunya és més que una nació ocupada. Va ser un estat modern que s'estengué per tota la Mediterrània i n'estem orgullosos. Primer, independència, per combatre la creixent endofòbia cap a la nostra llengua, abandonada la seva dissort pel govern neoautonòmic. Primer, independència, perquè la nostra identitat té la llengua com a base i el català recula. Igualment reculen la nostra cultura i les nostres tradicions. Recuperem l'estat català, independència i descolonització. Visca la terra!